Hola, en aquest vídeo us ensenyarem com donar-vos d'alta de la biblioteca a través de la pàgina web, com canviar el vostre PIN i com consultar la vostra fitxa. Disposeu d'una àrea personal on podreu fer totes aquestes gestions en línia i podreu accedir a través de la nostra pàgina web unedbarcelona.es i des del menú principal haureu de clicar a Biblioteca. En aquesta àrea personal us podreu donar d'alta de la biblioteca o actualitzar la vostra fitxa en cas que ja sigueu usuaris de la nostra biblioteca. Heu de clicar a l'enllaç Dona't d'alta per ser usuari. Us recordem que per fer aquesta gestió heu d'estar matriculats al curs vigent. En primer lloc haurem d'escollir a quina biblioteca us volem donar d'alta. Per defecte ja surt la nostra biblioteca, el Centre Associat Barcelona Central. Seguidament hem d'indicar quin tipus de sol·licitud volem fer. En cas que siguem usuaris nous, clicarem Alta nova. En cas que ja siguéssim usuaris de la nostra biblioteca i el que volem fer és actualitzar la fitxa per continuar utilitzant els serveis de la biblioteca, clicaríem Renovació alta. Seguidament haurem d'omplir les nostres dades personals. Tots els camps són obligatoris. Seguidament indicarem quin és el nostre perfil, si som estudiants, si som estudiants de diverses titulacions, si som tutors o estudiants de postgraus, entre ells màsters i doctorants. Finalment, haurem d'escollir quina és la titulació del que estem matriculats. Al final d'aquest formulari també tenim un espai per poder posar qualsevol observació o comentari relacionat amb aquesta gestió. Un cop tot omplert, només hem de clicar Enviar, on apareixerà un resum de totes les dades que hem posat i clicarem Acceptar. Aquest formulari nosaltres el rebrem i us contestarem via mail donant-vos la confirmació. Aquest mail es contesta dintre d'un termini de 24 hores, sempre en dies hàbils. En aquest mail també us donarem un PIN per poder fer les diferents gestions en línia de l'àrea personal. Si voleu canviar aquest número, heu de clicar a l'enllaç Canvi de PIN. Per qualsevol de les gestions que fem a la nostra àrea personal sempre ens demanarà unes dades, entre elles número de carnet de biblioteca, que és el DNI sense lletra, o en cas que tingueu un NIE, seria amb les dues lletres al davant. Seguidament posarem el PIN que tenim actualment i a continuació se'ns demana que posem el nou PIN. L'haurem de posar dues vegades per confirmar-lo. En aquest cas podrem posar tant números com lletres. Seguidament clicarem Canviar PIN. Si ho hem fet bé, sortirà un missatge conforme s'ha canviat correctament. Una altra gestió que podem fer a la nostra àrea personal és consultar la nostra fitxa. Clicarem a l'enllaç Consulta la teva fitxa. Com hem comentat abans, a qualsevol gestió hem de posar el carnet de biblioteca, que és el DNI sense lletra o el NIE amb les dues lletres al davant, i el nostre PIN. I clicarem al botó Visualitza informació d'usuari. D'aquesta manera podrem consultar tots els préstecs que tenim en aquests moments, amb el títol, l'autor, i també podrem saber la data de venciment de cada un dels préstecs que tenim. En cas que també tinguéssim reserves, també es visualitzaran i podrem saber l'estat actual de cada una d'elles. Si encara no la tenim disponible, ens indicarà quina posició es troba i en cas que ja la tinguéssim disponible, ens dirà que ja la podem passar a recollir i a quina biblioteca. Des de l'àrea personal també podeu fer altres gestions com reservar documents i renovar préstecs. Us aconsellem que mireu aquests vídeos per saber com funciona. Per qualsevol dubte o consulta restem a la vostra disposició. Moltes gràcies.